poder fluir com el riu de la vida. Deixeu-me ser foc, per no tenir por de l'aigua, de mar o de muntanya. Un retrat, un per riure, per plorar, per lluitar, cridar i viure en llibertat. La meva mare. Recordo quan jugàvem plegades a la vora del foc, jo com control, quan ens demanen l'agenda o fem excursions. Celebrem moltes festes, rèiem a totes hores. Sempre era un meravellós joc. Ara els anys corrent, picant i rient, perquè en gaudeixo envoltada de bona raqueta, la meva amiga fidel. Somio que guanyo i en l'alegria que és àvia. Tot arriba i tot se'n va, com les onades. El regal